benvinguts i benvingudes a un nou episodi del podcast del FECAM de digitalització i acompanyament en els processos de digitalització de l'empresa i el comerç català, en el que setmana a setmana anem repassant temes d'extrema actualitat, com poden ser doncs, la intel·ligència artificial, les xarxes socials, la digitalització, les pàgines web, tots aquells elements, al final, que poden ajudar doncs, a l'empresa i al comerç a millorar els seus processos i, al final, a oferir un servei de més qualitat cap als seus clients. Avui ens acompanyen l'Anna i la Laura, de Poblenou Digital. Molt benvingudes. Gràcies. Vosaltres dues, i abans de començar, sou especialistes en digitalització i en assessorar doncs, a l'empresa i al comerç, sobretot a nivell de proximitat i per tant, local, doncs, en estratègies. Però, precisament, com vau començar amb aquesta aventura de Poblenou Digital? En quin moment i què us vau trobar? Doncs aquesta aventura la vam començar en plena pandèmia, una mica buscant, bueno, buscant una solució i ajuda als comerços del nostre barri, del Poblenou, les dues som del Poblenou, i llavors bueno, anàvem a les botigues on nosaltres érem clientes i anàvem veient, doncs, escolta'm, doncs, aquí per què no tens Instagram, no? Per què podries ara estar aprofitant i comunicant, o escolta'm, veig que la teva web està desactualitzada des de fa no sé quants anys, i mica en mica aquestes botigues ens van anar dient, escolta'm, jo ara no, és que no sé ni per on començar. I nosaltres, que estàvem a casa tancades, doncs vam dir, doncs, us ajudem. I a partir d'aquí va néixer l'empresa Poblenou Digital i vam començar amb això, amb el barri del Poblenou, ajudant a tots els comerços que vam poder. Clar, aquell va ser un moment de canvi d'hàbits, no? Perquè la gent doncs, va haver de canviar les formes que tenia de comprar i els llocs on ho feia habitualment. I el primer lloc on buscaves, on tenies a prop de casa, doncs una carnisseria o una merceria o una ferreteria, era internet. La importància, no?, d'estar ben posicionat en els principals buscadors, entenc que en aquell moment, qui no ho tenia clar, en aquell moment se li va fer evident, no? Sí, correcte. Era bàsic estar posicionat en algun lloc i sobretot aconsellem la fitxa de Google My Business, perquè allà, doncs, a nivell de barri, doncs, tu pots buscar, a veure, el comerç que, no sé, un forn més proper a casa, doncs aquest. Doncs si tu tens aquella fitxa, segurament la gent vindrà al teu forn i després els comentaris dels clients, que també generen molta confiança. Per tant, sobretot aconsellem que aquesta fitxa estigui actualitzada i que posiciona molt bé. Google My Business. Entenc que no és una cosa excessivament complicada i que, per tant, qualsevol comerç, independentment de la seva mida, pot tenir doncs, actualitzat. Gens. De fet, és una eina molt fàcil d'entendre. És penjar fotos, penjar una breu explicació del teu negoci, el que sí que s'ha de treballar bé aquesta descripció doncs, perquè inclogui aquelles paraules clau que, no, que t'ajuden a definir qui ets. Que cridin l'atenció. Que cridin l'atenció, exacte. I després el que sí que requereix una mica més d'esforç és que, com tot en aquests temes de digitalització, has de poder fer-li un seguiment. I no només és penjo i tinc la meva fitxa, sinó que genero contingut, vaig penjant alguna publicació, vaig actualitzant les imatges que hi penjo i ja poder ser, demano ressenyes i demano que els clients em deixin bones valoracions i les contesto, superimportant, perquè també tenim molts clients que s'obliden de donar les gràcies i sempre, sempre, sempre s'ha de contestar, siguin ressenyes positives o negatives, però sempre contestar-les. Clar, aquí hi ha dues coses molt interessants. Una és l'actualització, no? Des dels horaris o demà fent festa no vinc, o noves ofertes o el que sigui, però la segona és la interacció. És a dir, fins a quin punt hem de canviar el xip quan ens digitalitzem i pensar que ja no és una eina unidireccional, no? com podria ser en altres èpoques doncs, l'embustiada, no?, del fulletó, i passa a ser una eina que el target final pot també opinar i pot contestar. No? Sí, correcte. Els botiguers ja fan aquesta feina, les botigues. És a dir, ells ja tenen aquesta interacció. I a més, quan tu els hi preguntes, és el que més els agrada, no? Jo és que més el que tracta amb el públic, no? Doncs es trasllada això a nivell digital, ja sigui a través de les xarxes socials o ja sigui a través de la fitxa de Google o amb una newsletter, el que sigui. El tracte aquest que tens amb el client, traslladar-ho a un espai digital. Però ja és una feina que ja saben fer. El que passa que l'han d'aprendre a fer en aquest nou món. Clar, les normes, el que marca el llenguatge digital no és ben bé el que és el llenguatge verbal i en aquest procés ha d'haver-hi un mínim acompanyament, una mínima formació. És complicat o està a l'abast de qualsevol tipus de negoci? Està a l'abast de qualsevol tipus de negoci. Sí que és veritat que potser necessiten una mica d'assessorament, val? Doncs saber quins perfils he d'estar,
com he d'interaccionar amb aquests perfils, sobretot això, no? Perquè a vegades es deixen allà morts i no es fa res. Doncs no, hem de publicar, hem de respondre, hem de generar interacció amb els nostres clients i públic potencial, no? Llavors és això, assessorar-los una mica. I que un cop hem decidit on hem d'estar, doncs això, que la feina estigui ben feta i que continuï, no que quedin morts. Ara deies saber on hem d'estar. Entenc que una cosa de les que deu passar, un dels problemes que us deveu trobar vosaltres assessorant empreses i comerços, és que alguns d'entrada volen estar tot arreu, no? I a vegades no és possible, o a vegades fins i tot no és recomanable. Els ajudeu en aquest procés de triar quina és l'eina útil i quina no? Sí, sí, forma part de l'assessorament, no? Vull dir, depenent de quin sector, quin comerç, doncs diem, doncs has d'estar aquí, o la web ha d'estar encarada a això, que et trobin, no? Vull dir, amb un posicionament de SEO, i sobretot la fitxa del Google My Business sí que insistim molt que estigui creada i que es treballi. Perquè és com la targeta de presentació. Sí, sí. Ara esmentaves el tema del web també, que també m'interessa bastant, perquè els darrers temps ha semblat que tots s'ho menjaven les xarxes socials, i fins i tot hem vist tots com a usuaris, restaurants, botigues, que ja no tenien pàgina web i només tenien doncs, el seu perfil doncs, a Twitter o a Instagram, on te sigui. Vosaltres seguiu recomanant que tinguin una pàgina web? Sí, en general sí. La pàgina web et dona autoritat. Tu, quan busques un negoci a internet i et trobes que tenen una pàgina web, doncs dona aquesta sensació de professionalitat, no? D'ostres, aquí hi ha una gent que s'ho treballa, no? O que ho treballa bé. I això ja és una bona eina de presentació. Si a més doncs això, tens una fitxa de Google on tens ressenyes de clients que et diuen el bé que ho fas, no? O el bé que tractes al client o el que sigui, ja sumes més punts. Llavors, tot som una mica, no? Evidentment, unes xarxes ben cuidades, ben treballades, tots són com punts a anar afegint per tenir una presència digital òptima. A partir d'aquí, és necessari que estiguin a tot arreu? No. I depèn del tipus de negoci que tinguis, doncs valoraràs i posaràs més èmfasis o més pressupost en una banda o en una altra. Uns requisits mínims? Doncs sí, es pot fer una web. És que a més, hi ha mil i un recursos, però es pot fer una web fàcil, ràpida i senzilla, amb eines, quasi diré, gratuïtes. És relativament barata, per dir-ho d'alguna manera. Sí, sí, sí. D'acord, ja tenim la web, no? M'has convençut, jo sóc el teu client, m'has convençut que haig de tenir una web, però clar, un dels obstacles que et puc dir, una de les objeccions que et puc dir, escolteu, però hi ha mil webs del mateix que faig jo, com em trobaran a mi, enmig de tot aquest marisme, no? Que és tota aquesta selva, que és Google i les dades, no? Què puc fer jo perquè el client al que jo vaig em trobi? Sobretot seria saber com t'està buscant aquell client, com buscaria els teus serveis o productes. A partir d'aquí, la feina és més fàcil, no? Llavors sí que hauríem de posicionar la web amb aquestes paraules, o sigui que dins de la web sortissin aquests textos o en el menú aquestes paraules clau, llavors això ajuda a que aquesta web estigui ben posicionada. Altres factors tècnics també intervenen, no? Però sobretot seria saber com ens estan cercant en el nostre negoci. I aquesta selecció de paraules com la fa una empresa que no està acostumada doncs, a dissenyar pàgines webs o a gestionar màrqueting digital o xarxes socials? Aquí ja entrem en temes una mica més delicats. Si ho ha de fer el propi usuari final, és més complexa. Sí que hi ha eines, et puc dir eines concretes com Ubersuggest o Answer the Public, on pots buscar aquestes paraules. El que passa que sí que nosaltres aquí ja el recomanem que es busquin un especialista. Perquè sí que, com deia la Laura, la part principal és saber com et busquen els clients, però hi ha moltes més coses a tenir en compte a l'hora de posicionar bé una web. Hi ha temes tècnics d'optimització d'imatges, hi ha temes d'estructura de web, tot això a un usuari final li pot causar problemes de dir no sé ni per on començar, no? Llavors sí que recomanem un assessorament professional. Aquesta part, doncs, recomaneu que la deixin per un especialista en aquest cas o una empresa, doncs, com la vostra o una altra, doncs, que sigui especialista en aquesta part. Aquest és el primer pas que han de fer, començar per la pàgina web o començar per les xarxes socials, a dir, com comencen a caminar? Quin és el primer pas que han de fer? Jo diria que depèn tant del tipus de negoci que tinguis, repetim, perquè és que, mira, un exemple concret, doncs un restaurant
potser no cal que comenci a tenir una pàgina web, però sí una fitxa de Google i potser sí unes xarxes socials amb un botó de reserva. I a partir d'aquí, que vagi atraient aquest públic que li interessa atreure, ja sigui un públic local perquè és un restaurant de menús i busca captar més els clients de la zona, per exemple, o no, o és un restaurant de Barcelona on busca que vinguin a provar no, els plats nous. Però pot començar per aquí i no em fa falta. Per mi, per exemple, en el cas d'un restaurant, no em fa falta que tingui una pàgina web per donar-li aquesta categoria o aquesta autoritat de la que parlàvem. Sí que és cert que en un segon pas, si a més doncs fa una web i en la web també posa uns enllaços de reserva i pot facilitar que la reserva es pugui fer online a través de la pàgina web i penjar el menú, i etc., doncs tot això acaba guanyant. No? És el que dèiem, no? D'anar aconseguint aquests punts per tenir tota la digitalització òptima. Però potser no seria el primer pas a fer. No? Sí, sí. Abans faríem aquesta fitxa, abans treballaríem les xarxes, però en canvi hi ha altres serveis, o per exemple algú que es dediqui al màrqueting digital com nosaltres, ostres, sí, sí, la web és molt important, sí, sí, perquè serà la teva porta d'entrada segurament de molts clients. Llavors, s'ha d'analitzar molt bé cada cas i també quin pressupost i quin temps disposa per dedicar-li a tot el que s'hauria de fer, que això també és molt important. Això que estàs dient del temps, d'entrada, han d'entendre que han de dedicar un temps, com dediquen, sí, doncs, a buscar productes o a buscar subministraments o a contractar personal, no? Quina part és imprescindible que faci l'empresa i quina, en canvi, pot delegar doncs en aquest cas amb un assessor extern, amb una consultora externa. Bueno, és que jo crec que depèn del pressupost també, perquè el temps, vull dir, òbviament hi ha dedicació de temps, no? Però vull dir, portar-ho ells ho poden fer perfectament. Si ens referim a xarxes socials, per exemple, ho poden gestionar perfectament, però clar, s'han de fer fotos, s'han de crear els textos, s'ha d'interactuar, s'han de donar likes, s'han de fer comentaris, vull dir, requereix temps, però fer-ho ho poden fer perfectament. El que deia l'Anna, la web, a nivell crear una web o treballar-la en posicionament SEO, doncs llavors sí que crec que hi haurien de contractar un professional. Però les xarxes socials poden fer-ho perfectament ells. Si se'ls assessora i es marca una estratègia a seguir, crec que ho pot fer qualsevol persona. Heu parlat moltes vegades de la paraula estratègia. Entenc doncs que el pla d'estratègia, un pla de comunicació, és el primer pas, no? que hauria de fer una empresa, sí, en aquest cas, o demanar que algú l'assessori de com fer-lo, no? De quantes setmanes, de quants dies, de quants mesos estem parlant? Una empresa que ara vol dir, escolta, no he fet mai res, no tinc ni pàgina web pràcticament, o la que tinc és molt antiga i no em serveix. Tot aquest procés de digitalització, estem parlant de que el pot tenir en un mes, en dos, en tres, més o menys, el bàsic, estic parlant. Sí, nosaltres, com treballem nosaltres, és tenim una reunió prèvia amb el client, es parla de quins objectius es volen assolir i valorem també nosaltres si són uns objectius realistes o no, que això també és important, i a partir d'aquí nosaltres ens posem a treballar i li presentem una estratègia, analitzant també la competència, veient quines opcions tenim sobre la taula, i llavors es trasllada això amb el client, es té una segona reunió exposant-li doncs què és el que hem trobat i què és el que creiem convenient de fer, i aquí és quan comença una mica la negociació de quina part podràs fer tu, quina part voldràs que fem nosaltres, i a partir d'aquí generem ja el pressupost i es parla amb ell, doncs, amb el client, de veure doncs, qui fa què i com. Has comentat abans també el tema doncs, de tenir un petit formulari a la pàgina web per fer reserves en el cas d'un restaurant, per altres. Clar, tot això al final té uns elements legals de protecció de dades, que pot ser que uns comerços o algunes empreses d'entrada els freni, no? Com se'ls pot ajudar? Com els ajudeu vosaltres en aquest cas concret? Nosaltres normalment derivem a una empresa que ens col·labora amb nosaltres i que fa la llei de protecció de dades a nivell de cada sector o cada negoci, perquè s'ha d'adaptar perfectament al que vens, al producte, vull dir, això és superimportant. I és això, si hem de recopilar dades, és molt important tenir-ho actualitzat i al dia. Llavors nosaltres sempre intentem que això estigui bé. Què fem amb les dades que recopilem? Com moltes empreses pot ser que vagin tenint gent doncs, que va enviant-li els missatges o que es va donant d'alta el newsletter, el que sigui, però després no saben què fem amb aquestes dades. Quin rendiment li poden treure? Quin partit li poden treure aquestes dades? En poden treure molt, i de fet nosaltres aconsellem cada vegada que facin aquesta recopilació de dades, perquè una web és com la teva segona casa, i en la newsletter, que seria amb aquestes dades que tenim, amb aquests correus electrònics, doncs després podem enviar ofertes, ens podem comunicar de tu a tu amb el client.
cosa que amb les xarxes socials també ho fem, però poden desaparèixer, vull dir, no ho sabem quan, fins quan estaran aquí. Llavors, amb aquestes bases de dades és nostra, llavors aquí sí que podem fer, podem treballar-hi. Llavors, aconsellem cada vegada més tenir això, bueno, que es pugui ser útil. Esteu parlant d'elements molt diferents, no? Xarxes socials, de pàgina web, en aquest cas doncs, d'una newsletter. Els blogs han desaparegut a nivell comercial. Torna a haver-hi, sembla, una certa tendència doncs, d'algun tipus de sectors a tornar a tenir blog. Què en podeu dir? És recomanable o és una cosa que ja ha quedat del passat? Que hi ha gent que es pensa que això del blog ha quedat una mica antiquat, no? La nostra experiència és que torna i ens serveix de molt per posicionar les pàgines web, perquè és una secció de la teva web que la vas actualitzant una mica també doncs, quan pots, no? però sí que et pot servir de molt per atraure aquell públic que tu vols. Si el blog o aquell article que tu escriguis tens sort i el fas bé i utilitzes les paraules clau i posiciona bé, pot ser una gran porta d'entrada de molts més clients potencials. Llavors, jo crec que el blog torna amb força i és una gran eina en estratègia SEO, relativament senzilla. Sí que és cert que, com a tot, has de saber escriure i escriure bé i has de saber comunicar bé, però pot ser una gran eina per atraure aquests clients potencials cap a la teva web i cap al teu negoci. Per tant, és una eina més de totes les que estan analitzant. A nivell d'eines, us n'he preguntat de moltes, la vostra experiència en aquests moments i parlant molt concretament del que seria el comerç, doncs en aquest cas el Poblenou, el comerç de proximitat, quines estan pujant i quines estan baixant? El hit parade, per dir-ho d'alguna manera, de les xarxes i de les tendències. Què ens recomaneu? Que dius, mira, amb això cada vegada hi ha més presència i amb això quasi potser els darrers anys n'hi ha hagut una mica menys. Clar, depèn també del teu públic. Vale? Clar, si TikTok ara ho està petant molt, però sí que és veritat que va dirigit a un públic molt jove. Llavors depèn del que tu venguis o del que ofereixis. No? El que sí que és veritat és que el vídeo cada vegada funciona millor i són píndoles pues, curtetes, sobretot que donguin informació útil a l'usuari, no? I que treguin. I llavors jo seria una combinació d'on hem d'estar. Vull dir, no et diré això sí i això no. Vull dir, ha de ser una combinació. Però sí que és veritat que la fórmula o el format vídeo crec que és el que millor funciona amb diferència. I aquest vídeo, estem parlant d'un vídeo professional o pot ser un vídeo gravat amb un mòbil doncs d'una forma molt natural mentre doncs, aquell comerç està atenent gent? Jo crec que hi ha dues grans tendències que són la gent es queda, anem a dir-ho així, enganxada amb vídeos d'una gran elaboració o amb una gran tècnica i edició brutals i vídeos bueno, que l'han gravat amb un mòbil amb 3 segons espontanis i que es viralitzen precisament per això, per l'espontaneïtat. No? Llavors, en els comerços, evidentment, espontaneïtat, perquè el que realment vol veure la teva clientela és què se cuece, què hi ha darrere el teu negoci, qui hi ha darrere aquest negoci. Jo vaig a comprar aquí, però, escolta'm, és una família? Estic comprant a una família? Com s'ho munten? Com s'organitzen? Com és el seu dia a dia? Com tenen al darrere l'estoc? Com guarden les coses? Com munten una comanda? Aquesta curiositat que tenim per veure darrere les portes de la gent, què fa, com viuen i què... Doncs això és una mica el que la gent busca a nivell de xarxes. D'altres eines que poden tenir l'abast al comerç i que parlàvem abans no, d'eines fàcils o econòmiques, anem a dir així, jo recomano les eines pròpies de Google. Google ajuda moltíssim a posicionar d'una forma natural perquè són els seus productes i, per tant, tenim eines com el Google Analytics que et serveix per medir què passa a la teva web, per saber quanta gent ve, d'on ve, el que parlàvem abans, quin contingut miren dintre la teva web. Si saps analitzar bé aquestes dades, tens un munt de dades gratuïtes que et donen moltíssima informació sobre com et compren, no? O com et busquen. Això per començar. Després, evidentment, tens el Search Console, que t'ajuda també a trobar aquestes paraules clau que parlàvem abans, i tens una eina de Google per crear pàgines web, que és el Google Suite, que és gratuïta, i et pots muntar una web com si muntessis un blog d'una forma fàcil, posant imatges i posant blocs de text i espais, vull dir, webs senzilles, però que per sortir amb una web i amb una mica d'imatge són, vaja, perfectes.
Estàvem parlant també ara fa un moment de gent doncs, que explica els seus processos interns, no? De com funciona el que no es veu a vegades, no? A la rebotiga. Clar, pot haver molta gent, comerços sobretot, que no, potser no tenen el temps que deies tu abans, que els hi faci por sortir davant la càmera, no? Que diguin, ostres, jo haig de sortir ara aquí davant i posar-me en un vídeo, no? Em farà una mica vergonya al principi. Però és important? O si els hi fa això, és millor que busquin una cosa més, diguem, no direm un influencer, però amb una altra persona. Com els ajudeu? Què els hi recomaneu? Ens hem trobat en molts casos que eren, no, diu, jo no vull sortir. I quan se n'adonen, surt una foto o un vídeo, primer comencem amb la foto, vale? Que potser és més senzill. I comencen a haver-hi comentaris i likes i llavors diu, oh, pues, ostres, sí que ha funcionat i realment és la publicació que millor funciona perquè la gent vol veure una cara humana, qui hi ha darrere aquest negoci. Uh-huh. Llavors es convencen i a partir d'aquí jo crec que ja comença a rodar tot i llavors hem estat capaces de dir, no, pues ara farem vídeos i surten amb reels d'Instagram, vull dir, és convèncer-los de que realment allò funciona. Clar, òbviament tens vergonya, sí, jo ho entenc, però quan veuen que funciona es convencen. Al final es tracta que facin d'ells mateixos, no que actuïn. Exacte, no? És el botiguer que ja el coneixen, no? Però és posar-se davant la càmera. És aquest, és trencar una mica aquesta por. Vosaltres també feu formació o els assessoreu fer formació? Perquè al final són eines que estan tan ficades en les nostres butxaques, literalment, que no és només externalitzar-ho, no? També és que la gent entengui, encara que no ho facin ells mateixos, entenguin una miqueta el procés. Us heu trobat que hi ha una demanda de formació per dir, escolta, vull entendre aquestes eines, encara que no les utilitzi totes? Sí, de fet, nosaltres col·laborem amb l'Eix Comercial del Poblenou, per exemple, i ja fa uns anys que fem formació pels comerços i ho agraeixen i ho valoren moltíssim, perquè és això, no? Doncs van una mica de, ara què ets a fer, com ho ets a fer, i necessito una mica tenir algú al costat o tenir la seguretat de dir, vale, vaig a fer-ho, ho faig bé? Sí, doncs vale, a partir d'aquí ja s'animen i ja s'engresquen a seguir-ho fent. Però hi ha aquesta primera barrera de por de no sé si ara toco aquí i ara no, ho borraré tot o què passarà. Doncs sí, fem formacions, fem assessorament per ajudar-los. Assessorament i formació en l'eina pròpiament, en l'ús de l'eina, però també en el llenguatge pròpiament, perquè cada xarxa té les seves pròpies normes de llenguatge, del que pots fer, del que la gent espera que facis allà o no facis allà. Sí, però aconsellem també molt que facin servir el seu vocabulari, vull dir, perquè això també marca el negoci. Vull dir, si tu parles d'una manera, doncs que quedi també allà en el context, vale? Perquè llavors és marca pròpia, no? Vull dir, jo em dirigeixo així les persones, doncs crec que és important també mantenir aquest llenguatge que tu fas servir a la botiga, del dia a dia, vamos. Se'ns està acabant el temps, Anna i Laura, ens ha passat volant, perquè tot el que ens heu dit crec que és molt útil, sobretot per la gent que ens segueix cada setmana i que a poc doncs, va entenent la importància de la digitalització, del comerç i l'empresa, i per tant doncs, ens heu donat consells molt útils. Per acabar, un parell de preguntes molt ràpides. Una és, encara queda gent reticent, encara queden empreses que consideren que això no va amb ells, què els hi diríeu? Encara en queden, i entenc que hi ha negocis, sobretot negocis més de familiar, no? De que sempre s'ha fet així, que els hi costa potser una mica més entrenar en la digitalització, però sí que els hi aconsellaríem que tinguessin almenys això, el bàsic, el pack bàsic que dèiem de la fitxa de Google ben feta amb la informació clau, amb l'horari perquè et puguin trobar, perquè sabien que estàs allà i a quina hora obres la botiga, això seria com l'imprescindible. I després, doncs, bueno, doncs, si s'animen, doncs, que es deixin assessorar i que vagin veient a poc a poc doncs, on poden arribar, perquè segurament poden fer més coses de les que fan només anar a la botiga, no? I, bueno, seria interessant. Gràcies una vegada més per estar amb nosaltres i una última ja també molt ràpida és, al final tothom s'equivoca, tothom comet errors. Jo entenc que també ajudeu una empresa si en un moment donat doncs, ha penjat una cosa que no tocava o que s'ha equivocat penjant-la i bueno, és com tota la vida, dels errors també s'aprèn i els podeu assessorar, no?, amb aquest procés de demanar disculpes si ho han de fer o de respondre a una persona si no han respost de la forma correcta. Sí, correcte. A vegades hi ha crisi de reputació que se'n diu a les xarxes, no? Doncs s'ha de corregir i ho has de treballar, igual que deia l'Anna, no? Si hi ha crítiques o comentaris negatius, doncs els has de respondre i ja està. Vull dir, simplement com tu actuaries en la vida quotidiana, doncs fer-ho a les xarxes socials. I llavors sí, també assessorem en aquests casos, que lògicament s'ha de fer. Vull dir, quan hi ha comentaris negatius o hi ha alguna cosa, s'ha de comentar igual i respondre i ja està. Vull dir, solucionar-ho. Igual que se't queixaria un client directament a la botiga, doncs, i l'atens, doncs a xarxes sí, l'has d'atendre igualment. És traslladar el que ja estan fent a la botiga físicament amb els seus clients, traslladar-ho al món digital.
Doncs escolteu, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Ens heu ajudat molt a entendre una mica les necessitats i les tendències i cap a on anem, i sobretot a fer perdre la por a totes aquestes empreses i professionals, autònoms i comerços que a poc doncs, van veient la necessitat d'entrar en aquest món, però que a vegades tenen dubtes i pors i temors. Sí, i aquí estem per ajudar-los. Doncs moltes gràcies, molta sort també en la vostra iniciativa.